Bueno, jo soc Jorge, soc mestre en el Col·le de l'Amistat, mestre de primària, i estic també afiliat a la CGT. I una miqueta el que vols és que te diga un poc el que han firmat, el que pretenen firmar ara sí, els què estava compis. passant dins, perquè Sí. O sea, nosaltres estàvem començant el programa i ha començat a eixir informació que van assignar econòmicament i que ens contares un poc. Estan ahí que jo ara mateix no estic mirant el mòbil, per tant no sabem minut de resultat, però bueno, bàsicament el que està passant era una cosa que efectivament no sorprèn a pràcticament ningú, perquè al final CES i FIAMPE són dues organitzacions sindicals que estan en la mesa sectorial però que en cap moment han estat donant suport al moviment assembleari des de la base. No han donat suport a l'acord unitari de més de 9 organitzacions, no han donat suport a organitzar assemblees i fins i tot en molts moments que hem estat així en conselleria moltes vegades hi estaven. No? El problema i la pregunta que també ens hem de fer és per què s'està negociant tota l'estona des de la mesa sectorial d'educació i no des del comitè de vaga, que donava moltes més possibilitats i donava sobretot la possibilitat d'incloure altres organitzacions i altres plataformes i no estar negociant amb el mateix dimoni, és a dir, tens dos sindicats com el PCSIF que són pro-conselleria i que són la veu de conselleria en la mateixa mesa, i això a nivell estratègic, tàctic i de tot és una cagada, i això, per tant, també s'haurà de fer. Vos ho veieu vindre? Això que ha passat ara? Sí, clar, de fet, en moltes assemblees nosaltres hem insistit. Heu demanat estar com a CGT? Com a CGT directament, no sé si hem arribat a demanar estar nosaltres en concret com a organització, però el que sí que m'està demanant era que, i no som l'única organització que ho hem demanat, era que això es negociara des del comitè de vaga, i enteníem que el comitè de vaga havia d'estar conformat per les organitzacions que van signar l'acord unitari. Entenem que n'hi ha entitats, doncs, jo que sé, Docents en Lluita, i sobretot la coordinadora d'assemblees de docents del País Valencià, entenem que al final és un òrgan representatiu i amb legitimitat com per estar ahí. I això ha sigut una decisió política de les organitzacions sindicals que també estan així. És que Ràdio Vaga, com una ràdio majoritàriament anarquista, mos sap molt greu que no n'hi hagi cap organització anarquista dialogant en això, tenint en compte que CNT i CGT són l'únic sindicat que ha convocat el personal no docent a la vaga, que això també és molt important, que hem rebut moltes queixes al voltant d'això. I per què... Vull dir, CGT és un sindicat que té una mínima representació sindical, però té delegats sindicals educatius, o no té? O sigui, al País Valencià no tenim ara mateix delegats amb hores sindicals perquè no estem en la mesa sectorial ni en la junta personal, que són els òrgans de representació sindical. Això no vol dir que com a CGT no tinguem secció sindical i que no estiguem representades. És a dir, jo estic en el meu centre i llavors la informació de CGT arriba i jo també trasllado les preocupacions i les inquietuds del meu centre. I a les eleccions sindicals heu tret algun tipus de representació? No, la secció sindical d'ensenyament al País Valencià de CGT, diguem que es va constituir un poc abans, des de feia molts anys, que sí que va haver històricament una secció, va desaparèixer un poc per diversos motius i es va reprendre abans de les últimes eleccions sindicals, però no vam arribar a tindre representació, el que no vol dir que no estiguem presents en centres. Jo vos vas votar, a mi m'agradaria dir-ho. Molt bé, molt bé. És que dos persones, mira, 2 vots. És a dir, al final també hem d'entendre que les organitzacions sindicals poden fer treball més enllà de les eleccions sindicals, que les eleccions sindicals són també un vehicle, però que no és l'únic vehicle, i nosaltres, per exemple, jo que sé, ara en l'Institut del Puig i en diversos instituts hem aconseguit una sentència en inspecció de treball, hem estat impulsant, i jo crec que les persones també podran veure, la gent que està en CGT, si fan o no fan feina al seu centre de treball i si hem estat impulsant i donant suport a les accions als nostres centres, vull dir que també al final nosaltres venim a fer això, és a dir, nosaltres estar en una mesa sectorial o no, doncs ens pareix un poc una cosa més, però no és ni molt menys la principal és fer el curro de base. Exacte, sí. Però no penses que la presència de la CGT marcaria tal vegada una diferència en el to de les conversacions? Sí, segurament el to sí, i no perquè siguem CGT i ja està, sinó perquè realment creiem en aquest model assembleari i el positiu d'esta vaga és que molta gent s'està donant compte de quin és el model que voldria. Jo, evidentment, crec que la posició de CGT se faria escoltar i se faria sentir, però, evidentment, el funcionament institucional de la mesa sectorial d'educació i tot aquest engranatge, simplement per la mera presència de CGT, no és que fora ahir la Comuna de París, m'entens? Vull dir que les meses sectorials, tu vas allí, tu pots dir el teu discurs, diuen, muy bien, lo anoto, i se'n van tan tranquils i després publiquen el que es dona la gana. Amb el que acaba de passar, confies en arribar a un acord abans de divendres? Amb el que acaba de passar que s'allargarà més una setmana? El que acaba de passar, esta decisió ideològica de nosaltres ens quedem, signem, vosaltres se n'aneu, demà tornem... Això és un poc parlar per no callar, és a dir, jo crec que al final la gent de les assemblees i fins i tot, jo m'atreviria a dir gent afiliada amb PICSIF,
que estan participant en les assemblees, que estan participant en les vagues, malgrat les cúpules d'aixòs sindicats, jo sí que crec que veuen que aquests sindicats no han apostat en cap moment per aquesta estratègia unitària de lluita. Per tant, com continuem aquesta lluita i què fem, ho haurem de decidir des de les assemblees. D'acord. Per tant, i ahir caben també la gent d'Ampeicesif, la gent de la base d'Ampeicesif. I jo crec que lo que els han demostrat estos dos sindicats és que els venen per 4 xavos, que no participen en absolutament res i que no tenen fins i tot en compte la veu d'aquesta gent que en principi està afiliada a aquestes organitzacions. I que posen el tema econòmic per damunt de les nostres condicions de treball, laborals i de dignitat. Sí, i que això al final avui ja queda molt present. A banda de les reivindicacions, també és que estem pensant en les reivindicacions salarials i també n'hi ha col·lectius que estan molt fotuts, és a dir, estem parlant d'educadors d'educació especial, fisios, és a dir, que també hem de deixar un poc de ser mirar-nos el mèlic de 200, bueno, no, nosaltres pensem que hem de mirar al conjunt de treballadors de l'educació pública, no? I això passa per el personal d'atenció vaga educativa i no vaga docent. Correcte. Efectivament. Jo crec que això sí que hem de fer molta autocrítica en general, perquè el vaga docent, no sé què, assemblees docents, hòstia, també n'hi ha molta més penya. I fins i tot, no només al personal d'atenció educativa, també la penya que curra en la neteja, la penya que curra en empreses de menjador, que en uns convenis horribles. No? Esta gent nosaltres també considerem que també hauríem d'estar ahí perquè som un sindicat de classe i ho creiem així. Moltíssimes gràcies, no? Per haver vingut a nosaltres. Tenia moltes ganes d'entrevistar-vos, en realitat. Volíem fer una entrevista més en profunditat, però ha sigut així un poc aquí te pillo, aquí te mato. Aleshores que a mi m'agradaria, això no és una pregunta, és una reflexió, a mi m'agradaria dir que seria molt interessant per al desenvolupament del moviment educatiu, del moviment per als drets educatius, que probablement ha nascut ara, que l'anarquisme i la CGT tinguera una major presència, precisament per trencar aquest discurs classe medianista de volem més sou, de vull una paga extraordinària i oblidar-se de la resta de drets i de la resta de condicions, com per exemple els equipaments, que pràcticament no està parlant ningú, i és el que ens afecta a tots de manera transversal. I que res, recordar a la gent que l'any que ve són les eleccions sindicals i que a l'hora de votar, pues, que CESIF i AMPE no, i que més a l'esquerra de l'ESTEP també n'hi ha gent en veu pròpia i en idees pròpies. I sobretot que continuen organitzades i mobilitzades. Sí, per favor. Sí, correcte. Independentment de qui voten i on estiguen. Pues res. Moltíssimes gràcies per vindre a nosaltres.